Molt bé. Bé, bon dia a tothom. Estem a dissabte 23 de maig i tenim aquí una nova entrega del Vermut i Esgrima, aquesta iniciativa que ha nascut arrel del confinament de la Covid-19. I avui tenim el nostre quart convidat, que és l'espacista Ampostí, membre de l'equip nacional espanyol, l'Eugeni Gavaldà. Bon dia, Eugeni. Bon dia a tots. Bé, molts de vosaltres ja coneixereu a l'Eugeni. L'Eugeni és de la sala d'esgrima Amposta i s'entrena a la Blume de Madrid amb normalitat. I aquests dies de confinament l'Eugeni ens explicava que s'ha tingut que tornar cap a casa perquè com que viu i entrena a la Blume, doncs la residència, sobretot la residència, està tancada i, per tant, no tenia on estar-s'hi. Així que portes uns quants dies a Amposta, oi que sí, Eugeni? Bueno, vaig començar el confinament a Santa Bàrbara, que és un poble que està molt a prop d'Amposta, i allí estava a la casa del meu tio i me la va deixar per a poder entrenar a la part de detrás. També, al ser un poble de menys de 3.000 habitants, en seguida van haver millores i estava més tranquil, la veritat. Així que vaig anar allí, també com venia de Madrid, estar aquí a casa amb ma mare, potser era perillós, però jo venia d'una zona que era de risc. Llavors, jo vaig començar la quarantena abans que es declarés l'estat d'alarma, crec. Només arribar de Madrid ja me'n vaig anar cap allà. Vas tenir un cas similar al de l'Àngel, potser? Veníeu de competir de fora i vau haver de passar uns dies també de confinament o no va ser el cas? Veníem de Budapest, I Correcte. només arribar de Budapest teníem una concentració superxula a Madrid, que venien els japonesos, i jo feia molt, molt de temps que li demanava al meu entrenador que vinguessin, que els cridés, perquè me pareixen que són boníssims. I els japonesos, els de Kazajistan i els algun tirador de Colòmbia també estava. I el segon dia se va tindre que cancel·lar i no vam tindre que anar cap a casa. Claro, a mi m'han dit, fes les maletes, però jo fer les maletes per a quan? I vaig agafar una maleta per a 10 dies. I ja porto 2 mesos i pico. No? Molt bé. I bueno, com tots els membres de l'equip nacional, doncs, sobretot aguantant molt amb un treball de físic general i aquesta part no tan específica, no? Em comentaves també que gairebé no havies fet res de braç, res d'arma aquests dies, tot físic, oi que sí? Principalment, no perquè no vulgui, perquè jo entenc que hi han sortit un munt de vídeos de gent que fa plastrons a casa i està bé, és molt creatiu i jo segurament també ho hagués pogut fer. El que ja no puc fer-me és una espasa, perquè aquí no tenia espases. Estava venut, no podia fer res. Molt bé. Molt bé. De tota manera, vosaltres esteu una mica en una condició una mica millor, no? Sembla que aquesta setmana ja passeu cap a fase 2 i suposo que això també et dona més llibertat de sortir a fer més esport a l'aire lliure i una mica més de tranquil·litat. Sí, totalment. Molt bé. Doncs bé, no. Vista aquesta part inicial, no, que sempre fem de que comentem com els ha agafat el confinament als nostres convidats, doncs passem una mica més a parlar de la trajectòria de l'Eugeni. L'Eugeni, com dèiem, és de la sala d'esgrima Amposta, era i continua sent de la sala d'esgrima Amposta, i bé, va començar entrenant-se allà i a base de bons resultats doncs, ha tingut la possibilitat de marxar a Madrid amb l'equip nacional. Ens pots explicar una miqueta aquesta transició de passar de club Ampostí a la magnitud d'anar-se a Madrid i viure l'experiència allà? Pues sí, a mi me va agafar pels pèls, perquè jo recordo que a primer de batxillerat Ui, se'ns podria talla una ser d'una mica. altra manera, però és així, a batxillerat estava cremat. Estava no... A veure, a mi personalment el que em dona ganes d'entrenar i em dona ganes de millorar i em dona ganes al final de sofrir, perquè quan entrenes al final sofrixes, és quan perds salts fora competint. Quan tu vas a competir i perds. A ningú li agrada perdre. A mi no m'agrada gens perdre. I cada vegada que jo perdia un assalt, les següents setmanes agafava l'entrenament amb més força encara. Això és el que em dona
reiterades competicions, l'últim any que estàs a Amposta, perquè abans de marxar a qualsevol lloc has d'acabar el batxillerat, això és una regla que té el nostre entrenador Fidel Font i em sembla molt bé. Este penúltim any, doncs jo no tenia 16 anyets i no tenia moltes ganes ja. I justament i Marc Font me va fer agafar l'esgrima com d'una manera diferent, d'una manera divertida i sense pressions i que vulguis o no, jo ja estava a un centre de tecnificació, no? Estava en posta, entrenament matí i tarda, i eren moltes hores, i sempre. I doncs no, jo no m'entenia. I va arribar ell i el primer dia que me va dir avui faràs això, que són 10 minuts, i si vols després te'n vas a casa. I no, me quedo. Però només en esta frase jo vaig veure que ell me respectava i que ell intentava ajudar-me a treure el millor de mi, no? I a començar a treballar en ell. I així va ser. El següent any ja m'han començat a venir els resultats i el primer any de Madrid, que jo em vaig anar, als 18 anys, ell també estava per allí, treballava molt per Madrid i vaig continuar fent classes en ell. I sí. Per a mi, les millors classes que faig han sigut en Marc Font. Molt bé. O sigui, a través de Marc Font, no? És una mica on trobes el gran salt qualitatiu, que és el que t'acaba empenyent, sobretot, no? Per anar cap a Madrid, no? Exactament. Molt bé. Doncs has utilitzat una frase que m'he anotat aquí i que crec que ens serveix molt bé per vehicular la temàtica que volem encarar avui, no? Deies que perdre, sobretot quan perds a l'estranger, no? Contra rivals, competicions importants, això és el que et manté adherit o et manté motivat a voler seguir treballant, no? En altres xerrades que hem fet d'altres convidats, justament ens deien això, no? La importància, amb l'Àngel, no? El teu company Àngel Fabregat també ens deia lo que te hace grande es perder, ¿no? Y siempre perderás más de los que ganarás. I llavors, parla'ns una mica de la idea aquesta de perdre com a generador d'ambició. No sé, jo no dic que sigui una regla per a tothom, no? Potser altra gent diu que el que li dona més força és tindre un bon grup per entrenar i sempre que estigui en aquest grup pues, en farà uns entrenaments magnífics. Potser sí, no sé. A mi no. Jo estigui tot sol o estigui en grup, a mi el que em dona força és sortir fora i no poder guanyar la competició. I pensar en allò que per què em va guanyar. Hi haurà competicions que hauré perdut per qualitats físiques o hi ha mil històries, no? Però per lo general és perquè el rival t'ha guanyat la partida i això és el que et fa després remarcar aquestes mancances que t'has trobat a la competició. I, per exemple, creus que moltes vegades tendemos a ser, tot i que pedagògicament hi ha una explicació al darrere i ho intentem fer el millor possible, acostumem a ser tant molt resultadistes com també molt protectors sobre la derrota. Ens preocupa molt que la derrota desmotivi a l'esportista, sobretot en edats de base, no? Ens preocupa massa perquè quan dic ens, dic població general, no parlo de la federació ni res, no? Llavors, tu com creus que els clubs, els entrenadors han d'enfocar aquestes derrotes, sobretot en les etapes de base? Home, me preguntes a mi que en el meu cas en particular jo tinc un entrenador que és una mica, és algo dur, no? Que és Fidel Font. I de petit hi havia vegades que guanyàvem i no guanyàvem fent el que ell dia o el que ell considerava que era el correcte i s'enfadava igual. Jo no sabia què fer perquè s'acaba de guanyar el combat i ens caia la bronca igualment. I llavors, no sé, jo entenc que per a un nen petit arriba a la seva primera competició i no sap ni què és allò. No sap ni què són les rondes, ni què és una final. Al final, jo crec que quan van creixent i les reiterades vegades d'un event, d'una competició, te fan entendre i comparar-te en les teues anteriors. No? Potser si la primera vegada arribes a fer la pool i la següent
la segona vegada arribes a fer la directa de 64, jo per lo menys tindria moltes ganes de la tercera vegada arribar a 32, per lo menys, no? I jo crec que és així com se va entenent la competició i una vegada pergues, pues, bueno, pues, intentar esperar el pròxim cop per a veure si pots fer-ho millor. Jo, pedagog, no ho soc. Ma germana sí que ho és, però no sé com... No sabria com tractar en un noi així. No pateixis. Bueno, el tema que avui veníem a presentar, no? L'he encarat així a través del perdre, no perdre i com tractar-ho, perquè és una mica molt el treball de les emocions en el sentit de sobretot, controlar-te, no? Aquella ansietat de voler anar pel teu rival. A vegades això et fa que el rival et trobi a tu més fàcil la debilitat i acabis caient tu per voler fer que l'altre caigui i volem encarar una mica cap aquí, no? Llavors, els assistents, no, us expliquem que la dinàmica que farem avui serà comparar una mica dos moments, dos assalts que va viure l'Eugeni. Un va ser a una Copa del Món a Buenos Aires quan s'estava jugant passada ronda 64 i l'altre moment que compararà serà una competició nacional també en la final, no? En uno el resultat és negatiu i en l'altre el resultat és positiu. I a través d'aquests dos assalts, no, l'Eugeni ens farà una comparativa de com els va afrontar i com van anar. Si et sembla, Eugeni, comencem amb el Campionat del Món de Buenos Aires i just estàs a punt de passar ronda de 64 i aquí et trobes davant. Me trobo un ucranià. Abans que res, jo tinc que dir que aquest assalt, avui en dia, és el que més m'ha marcat negativament de la meva carrera esportiva. Ho vaig passar molt malament. I me trobo davant a un ucranià dur, molt dur, que on jo començo l'assalt, començo a tirar, començo a veure les accions que fa ell, on reacciona i aconsegueixo ficar-me 13-6 guanyant. En aquest silenci suposo que tots haureu ja deduït que acabo perdent. I sí, acabo perdent. Han hagut cares, també, no només silencis, que jo els veig aquí en pantalla, i han hagut cares de sorpresa. Acabo perdent. I no va ser ràpid, perquè va ser una mort lenta. O sigui, 13-7, 13-8, 13-9, te fiques nerviós. I bueno, arriba el descans i el marcador estava 13-10. Estos primers tocats que em va remuntar, jo intentava fer el mateix que estava fent durant tot l'assalt. Que crec recordar que jo l'estava arrastrant cap al meu terç de la pista i allí li buscava espais per la mà, amb el cos o per les avançades, no? Avançades i contenir el cos. I vaig continuar fent això, sense mirar què és el que havia canviat ell, si havia canviat alguna cosa, perquè no me'n donava compte. Jo pensava, 13-6, però si tinc que guanyar sense mirar. Si són dos tocats, dos dobles, no? El que pensem sempre. Pot així, un i un altre doble i ja està, has guanyat. I no, això no val. Això no val, perquè ja ho vaig parlar amb tu, Edgar, que jo considero que l'esgrima és se tracta d'un combat d'esgrima, se tracta de lo guanya qui pot pegar-li més voltes, més número de voltes a l'altre, no? Si jo començo fent qualsevol cosa, ell se n'ha de compte del que m'està fent, jo tinc que donar-me en compte que ell m'ha vist i així això és una volta i una volta i una volta, no? I al final, qui tingui un número més elevat de voltes que ja ha pegat a la sala és qui se l'emportarà. Bé, jo, des de luego, no tinc cap dubte que fins al 13-6 jo li portava una volta molt més llarga al rival. Però al 13-6 ell me la va pegar a mi i jo no vaig saber pegar-li una altra vegada. I això no me'n donava compte. Arribem al descans i allí al descans torno a reviure una situació que vaig viure a una Copa del Món d'Itàlia, de Legnano, que també molt bé estava guanyant contra Silvio Fernández. Arriba al descans, m'assento, bec aigua, torno a sortir i me desunflo. Jo havia après aquesta competició i dic, això no
no vull que em torni a passar. Què vaig fer? Tot el descans estava saltant, activat, saltant. Me donava igual si em cansava més, però jo no volia quedar-me desunflat, no?, després. I bé, no, torna a començar el segon temps i no seguia bé. Jo continuava fent el mateix. Estava nerviós. Cada tocat que tu intentaves, lo rebia jo. I els nervis muntaven, no? I jo l'únic que dic és la frase aquesta que us he ensenyat, que és del meu entrenador, Ángel Fernández, és que les ganes de tocar feien que jo mateix sigués el tocat. Perquè les ganes de tocar feien que jo busqués un moment que no era el bo. Una acció que potser és la que m'estava esperant ell i no me'n donava compte. Però jo l'únic que volia era tocar. Perquè jo tenia que tocar 2 vegades i ell tenia que tocar-ne 9. I quan és un marcador en tanta amplitud, doncs penses, és que té que ser fàcil, i no. No. És estar ficat, estar concentrat dins la sala en veient què està passant o voler guanyar perquè sí, i les salses ho saben. Un segon, que ha entrat un convidat amb el micro molt fort. Ara l'he tallat. Perdona, Eugeni. I bueno, doncs, en definitiva, això. Comença el segon temps 13-10, 13-11, 13-12. Damunt era dels típics assalts que estos que s'acaben tota la ronda i que són l'últim assalt de la ronda, saps? Que tothom està mirant. O sigui, els nervis se multiplicaven per totes bandes. Jo dic, bueno, ja 13-13, una prioritat, no? I al 13-13 quedaven 3 segons. I jo allí, no sé, jo suposo que va ser per ja ho tinc perdut, vaig a jugar-me-la jo cap avant, no? I al 13-13 començo a anar jo cap avant i avanço, quan ell està ja arraconat al seu últim metro, surto jo en fletxa i noto com l'espasa li travessa el pit. Jo, menys mal que ho he salvat. Miro el marcador, s'havia acabat el temps. Prioritat. Ara què? Com te'n jugues una prioritat? Si els tocats previs han sigut tots han ficat tots cap a la teva part de la pista, que és on estaves tu tocant i on havies fet 13, que no ha servit de res aquesta informació, perquè tot el que has guanyat ho has perdut després. Allí t'havia agafat el truco ja. Així que opto per jugar-me la prioritat cap avant, no? Perquè l'últim tocat jo sabia que havia tocat, però sabia que acabat el temps. Una altra vegada, jo ja havia pegat una volta a la sal, que era anar cap avant, i havia guanyat. Ell què tenia que fer? Tornar-li a pegar una volta, a veure si era capaç o no. Perquè jo vaig fer el mateix, altra vegada. Vaig anar cap avant, la vaig arraconar, vaig sortir en fletxa en 2 temps, 1, 2, i en aquell moment ell ja havia tornat a pegar la volta a la sal. I ell m'ha de tancar, quan jo vaig fer 2 temps, ell m'ha de tancar el primer. I vaig perdre. Vaig perdre i me mereixia perdre. No sé si me mereixia perdre, ell sí mereixia guanyar. Ell ho va fer millor que jo i així va ser, així em va guanyar. La part positiva, doncs, bueno, no va ser una competició per equips, l'únic que va sortir perjudicat va ser jo i l'equip, si hagués sigut per equips, això hagués sigut molt dolent, perquè remuntar aquest parcial és molt difícil, no? Així que moltes vegades, quan me costa entrenar i quan no tinc ganes, me ve moltes vegades la imatge d'aquest tio davant, no? Que no vaig ser capaç de resoldre-ho i és el que em dona força per voler tornar-me a trobar davant i poder guanyar-lo. Aquest concepte que tant utilitzes l'altre dia em deies, no? Jo l'assimilo a aquesta frase que s'escolta molt, o jo escolto molt, per almenys, en el futbol no solo gana el que marca más goles. No només és això. Tècnicament sí, no? El que té més goles en el marcador és el que guanya, però és molt més profund, no? És igual que el que té més tocats no és només tocat, no? I aquest concepte de donar-li voltes a la sal, no? De fer
el diàleg aquest, no? Que existeix entre els tiradors, em sembla molt interessant, no? Llavors, això crec que també provoca o explica la necessitat de que l'esgrima, o sigui, que l'esgrimidor sigui molt versàtil, tingui moltes bones accions, sàpiga sortir de moltes situacions. I suposo que aquí també hi ha un aprenentatge, no?, per part teva de dir, hòstia, si això consta, si això és donar voltes, d'una banda he de saber llegir quan això s'ha de donar una volta i d'altra banda he de tenir recursos per donar voltes. Exactament. Tu tens que tindre, bueno, doncs nosaltres sí, nosaltres a Madrid ens ensenyen, i a Amposta, evidentment, ens ensenyen un ventall molt ampli, no?, de solucions i no solucions genèriques. A mi, jo soc d'Escarrer de Punt Francès. A mi les classes que em dona Ángel Fernández són les mateixes que li dona Àngel Fabregat, per exemple, que és dreter i puny ortopèdic. Llavors, ell ja és conscient d'això i ens dona un ventall d'acord en les nostres condicions i especialitats, no? I moltes vegades, encara que tu ho hagués treballat, és possible que les coses des de fora se veuen molt millor. Per això se sol tindre a un entrenador a final de pista, que va molt bé, pot llegir la sala, i a vegades te pot ajudar i a vegades no. Tu tens que intentar aprofitar el màxim d'informació vàlida per intentar guanyar la sala, no? I què m'havies preguntat? No, res, o sigui, que suposo que hi ha una de les reflexions, és aquesta. Si esto va de darle vueltas al asalto, he de ser molt capaç de donar-li voltes i aquí és una de les coses que t'emportes d'aquella experiència, no? El dir... Sí, sí. A veure, i no és místicament, A vegades tu un combat el tens que guanyar parant-lo. Ah, lo braç, me fa molt de mal, menys 5 minuts, penses, i això també és pegar-li una volta al rival, no? I donar-te en compte tu mateix què està passant. Això també us ho ensenyen a Madrid, Eugeni? Sí. Un lo braç, l'altre la cama, saps? Perquè no es nota molt. Molt bé. Em pregunten aquí pel xat si aquest ucranià te l'has tornat a trobar alguna altra vegada. Amb assalt, vull dir, t'has creuat amb ell. No. No més, no? No, però en tinc ganes, Que no vull, en tinc ganes, sí. Fantàstic. Jo sé que... I jo me'n recordo, o sigui... Com es deia per tenir-lo així una mica controlat, te'n recordes? Sitch, seria. S-Y-C-H. Sitch, molt bé. Ja el buscarem, ja el convidarem. Farem el proper Vermouth Esgrima, el farem amb ell, que ens l'analitzi al revés, el combat. Llavors se pensarà que em té traumatitzat, que me té, però bueno... Molt bé. I després tenim l'altra vivència, no? Una mica arrel d'aquesta vivència, ara ho comparem amb una altra vivència, que en aquest cas és una vivència positiva, no? Que és en una competició nacional. Explica'ns una miqueta quina competició era, què va passar, en quina fase estaves... Pues va ser... No me'n recordo quin any. Jo tenia 18 anys, crec, o 20 anys, no me'n recordo. A una competició del SAMA, sènior, absoluta, un torneig que hi ha allí, molt famós, que participa molta gent. Mira, això, perdona que et talli, en el año 2016, tenía 20 añitos. 2016. Sí, en el... Jo portava 2 anys a Madrid ja. 2016. I aquella competició jo vaig estar des de les 8 del matí perquè encara no estava classificat. Vaig sortir. Saps que hi ha els 24 primers són que van... Van ascens, no? No? No sé, 24, 32, no sé com són. Bueno, jo vaig tindre que tirar les... És que no era igual. Ara està Lliga de Bronze, Lliga de Plata... Bueno, és igual, no. Vaja, que vas començar des del principi rascando piedra des d'abajo. Els meus companys d'equip nacional, no? Els meus companys d'equip nacional van arribar a les 3 de la tarda a competir i jo vaig començar a les 9, perquè tenia que tirar més rondes perquè estava més avall del rànquing. I ja està. I bueno, doncs jo vaig començar durant tot el dia, vaig començar a tirar, me sentia bé, passant rondes. I ronda a ronda, jo estava tirant bé. Jo moltes vegades se m'olvida si estic a 32, estic a 16. Estic a la competició i ja està, no? I m'he trobant rivals.
I la sala més difícil que em vaig trobar va ser a la final. Vaig aconseguir arribar a la final contra un portuguès, que es deia Candeias. I hi havia gent que l'aplaudia, jo no ho entenc. Era de Portugal i estava en una competició espanyola, no ho entenc. Però bueno, segurament tindré algun enemic per allí que altre. Estem molt a prop, la barrera geogràfica potser havien creuat alguns. I bueno, jo me trobo a l'últim temps en una situació inversa. Ara anava perdent 10-7 i quedaven uns 28 segons. Jo no estava nerviós. Jo me'n recordo com me sentia i no estava nerviós. Perquè sabia més o menys el que havia passat durant l'assalt i per a on podia canviar-lo jo, no? Per a on podia agafar-lo, perquè ell estava còmode. I com una persona quan està còmoda no busca fer canvis, busca seguir igual. I jo me'n recordo que estava tranquil. I ell m'estava tocant venint cap a mi, venint a per mi. I jo me n'anava cap atràs, traiem dobles, tocat seu, no? Era molt ràpid, el tio. I al final quedaven 28 segons i dic, és ara o mai. I sí. Preparats endavant, vaig començar a anar cap avant. El primer tocat de la remuntada va ser una finta en temps. 1, 2. Ofensiu. I toco. 10-8, quedaven menys segons. La següent acció que faig també és ofensiva. I és batiment, cop recte. Toco, 10-9. I el tercer tocat també va ser ofensiu, jo vaig tornar a sortir ell me va parar i vaig desenganxar i vaig poder tocar-lo jo també. Vale, s'acaba el temps, 10-10. Jo no sabia si tenia la prioritat jo o la tenia ell. No sé què va passar. Detrás tenia Àngel Fabregat. I no em veia res tampoc, veus? No sabia què dir. A vegades. Però jo li vaig preguntar, jo estic bé, torno a anar cap avant i em va dir, estàs bé. Estàs bé. I vaig tornar a anar cap avant. Però després vaig pensar, aquí està el vídeo, el podem ficar mentre, si vols. El fico ja? Vols que el fiqui ja? El fica. Vinga. Espera, quan trobi el botó del play, perquè ara no el veig. A veure, per què no em deixa reproduir-lo? Aquí se veu que tingui la prioritat. Ara. Perdó. Silencia'l, si vols. Encara que tinc molts de fans aquí, se poden escoltar. Vale. Després el paro en algun lloc, si vols, ja em dius. Bueno, està bé. I el que estava dient, jo li vaig preguntar a Àngel, torna a anar cap avant? Jo estic bé anant cap avant. I vaig pensar, jo en aquest tio, què és el que... Pegar-li una volta abans que ell li pegués una volta, no? Ell què va pensar? M'acaba de remuntar en 3 tocats anant jo cap atràs. El tocat per a la victòria no tornaré a fer el mateix. I no tornaré a anar cap atràs. Jo aniré cap avant. Jo estava quasi segur que abans de començar l'assalt ell faria això. I el que vaig fer és canviar la idea. En vez d'anar cap avant, fer-li creure que anava cap avant. I si et fixes, quan comença l'assalt, el primer que faig és fer una marxita cap avant. Jo anar-me, llançar-me per ell altra vegada. Anem a posar-lo un altre moment. Per a fer-li creure que jo tornaria a anar cap allí, cap a ell. I ell això no ho volia, no? Per a ell que es pogués autoconvèncer. I només fer una passeta cap avant, ell ja ve per mi. Aquí ell ja ve per mi. I aquí va ser on vaig recurrir al primer tocat de la remuntada que jo li vaig fer des del 10-7, que va ser una finta en temps. En aquesta finta en temps, jo per estar segur
de que ell no me l'havia vist, primer li faig una finta a baix i en seguida ell veig que tira la mà la tira cap atràs. Jo faig la finta aquí i la mà la tira cap atràs. I vaig dir, és meu. Li faig la finta aquí i després ja continuo. Faig la finta aquí i continuo, perquè ell sé que reaccionava atràs. I quan vaig veure aquest moviment, jo sabia que el combat era meu i sí, allí vaig poder espenditjar la punta al màxim ràpid que vaig poder i aconseguir tocar. Bueno, i ara molta gent dirà, hosti, lo de Buenos Aires, que va servir com a aprenentatge, no? Una situació així ho vas poder resoldre, te va servir. Pues no, perquè lo de Buenos Aires va ser posterior. El Carlos Bello no el sento. No sé si estava parlant o està parlant a l'ambient, a la família deu estar parlant-li. Sí, aquest punt va ser molt divertit l'altre dia quan preparàvem l'entrevista perquè me'n recordo que et deia, ostres, m'explicaves i et deia, ostres, perfecte, no? L'aprenentatge que et porta cap a... I em vas dir, no, si va ser primer una cosa que l'altra. Clar, són les voltes, no? Són les voltes a l'esgrima. Clar, és que ningú es pot pensar que una situació que has sabut resoldre, inclús contra un tirador en especial, pot ser eficaç per al resto de la seva vida, no? Cada combat d'esgrima és un llibre, és una història diferent. I inclús encara que sigui del mateix autor, del mateix rival, no? O sigui, no saps mai què pot passar i és lo bonic, perquè si no seria matemàtiques. Mira, aquí va guanyar este, doncs avui li toca guanyar este. Doncs ja ho saps, no ho mires. I no és així. És com allò que diuen que per dominar una acció l'has de fer 10.000 vegades, o li has de dedicar més aviat 10.000 hores, doncs t'hauries de trobar 10.000 vegades amb aquella acció per dominar-la 100%, no? Per dir, aquel tocado que me hicieron en aquel momento... T'hauries de trobar 10.000 vegades per poder dir que el domines perfectament i que no et tornarà a passar. Al final, les experiències són... A més, el que tu dius, no? En cada salt és la seva història, amb les seves interrupcions, amb me dolia la tripa, amb el no sé què, i són inputs molt variables contínuament, no? Això és la competició. La competició és un lloc i una hora. I ja està. Dona igual com estigues. La competició és este dia. Si estàs bé, perfecte. I si estàs malament, tindràs que aprendre a tirar endavant estant malament, no? Perquè per tots és el mateix dia, el mateix lloc i la mateixa hora. Molt bé. Doncs una mica aquesta era la idea que volíem avui passar-vos a través de l'Eugeni. Primer, una mica aquesta falsa idea de fer-vos creure que se aprende con la esgrima. Òbviament s'aprende, però després t'ho tornes a trobar i tornes pots caure una altra vegada, no? I era una mica la riquesa aquesta de clar que hi ha aprenentatges en cada salt, però mai et confiïs que has après o que ara ja eres un winner perquè has guanyat un assalt perquè després, doncs, la batacada també arriba forta, no? El que sí que jo he après d'aquell assalt i que vaig aprendre és això. És que per tindre més ganes que l'altre de tocar, no tocaràs. És que no ho faràs. I això estic segur. I això m'havia de passar, perquè si no encara ho seguiria creient ara, no? No, partint de la base de que si els dos esportistes estan fent esgrima, els dos esportistes volen tocar. El que passa és que l'estratègia que segueix un molt més ofensiva i potser l'altre molt més, en aquell moment, defensiva, ens referim a això, no? Al voler tocar. Òbviament, els dos volen tocar, però l'ansietat aquella de voler sortir ràpid, voler anar a buscar-lo... Però en aquest sentit, suposo que sí que l'aprenentatge també et va portar a dir, bueno, un poquito más de temperamento, no? Anem a estudiar millor les accions, saber entrar quan toca... Sí, jo crec que en un combat jo normalment experimento dos tipus de pressions, no? Una que pot ser intrínseca i una que pot ser extrínseca, no? No sé si es diu així, però bueno, jo m'entenc així. La intrínseca és la que tu et fiques, no? La que tu tens, que al final és la que tu vius dins mateix de la competició, dels nervis, de tot això, i això al final no pots controlar-ho, això t'afectarà. Tu no pots dir, ara no vaig estar nerviós, ara estic nerviós. Això no pots controlar, no? Pots fer exercicis per estar-ho menys, però te vindrà o no te vindrà.
I la pressió extrínseca és el que t'afecta de l'exterior. És aquella gent que estava allí mirant-me, tothom mirant-me, saps? I si aconsegueixo que això m'afecte, se multiplicarà a la que jo tinc dins mateix també, se farà més gros, no podré veure tant, no? La meva visió se farà més estreta, no? I això és el que intento normalment apartar, no? Pot ser això, pot ser que avui en dia en una competició te trobes que l'altre te toca i te xilla a la cara, no? I bueno, això a molta gent també li fa molta ràbia i el trau del combat. I totes aquestes coses són les que tu tens que aprendre a no entrar. I a mi me passa molt, jo entro ràpid. Però bueno, sí que s'ha de fer així i la millor manera és quan pots controlar-ho. Molt bé. Doncs, si et sembla, et començaré a tirar algunes consultes que ens estan tirant pel xat. Ja està. Ja obrim aquesta fase també per qui ho vulgui de consultes ja més de càmera i micro, però ara et tiro una que ens han tirat des del xat. Ens pregunten si pots separar una mica actitud-mentalitat quan entrenes, actitud-mentalitat quan competeixes. És la mateixa? Són diferents? Què diries? Bueno, jo entreno per competir. Avui dia, a la meva edat i a la meva situació, entreno per competir. Espero que arribi el dia que jo entrene només per a divertir-me, no? Els divendres a la tarda poder visitar el club i bueno, si em guanyen 5-0, anar-me'n content igual. Jo avui en dia, si em guanyen 5-0, no me'n vaig cap dia content. Cap dia. I al final això és difícil perquè sí, som companys, els que estem al grup de l'equip nacional som companys, però també som rivals. I tu estàs treballant, ell també, però no t'agrada que... És que jo te puc parlar de mi, jo suposo que els altres és el mateix. I no agrada que et guanyen, no? Quan tu estàs fent un treball i t'estàs implicant en el teu millor, no t'agrada que et surti malament. Això a vegades comporta que hi haguen rifirrafes i que tot després se queda a la pista. Però al final, els meus entrenaments són com a minicompeticions també. Si no tinc a ningú davant, perquè és un entrenament físic, moltes vegades el que em dona força és el que t'explicava abans, que és el de quan estàs aquí, quan estàs corrent, per exemple, que jo odio córrer, no m'agrada gens, però m'ho toca córrer. I quan estic aquí ja, que vaig aquí dalt, que no puc més i me queda una volta, per exemple, o uns metres, te prometo que me venen al cap aquestes imatges si aguantes això, serà un passet més a prop per a guanyar aquesta sala el pròxim dia que te'l trobes, no? Penso en aquest moment, penso en la meva final de 8 al Campionat d'Europa Júnior i me'n recordo i no me n'olvido. O sigui que totes les situacions que he viscut així traumàtiques, no? Per dir-ho d'alguna manera, el que he perdut, me fan recordar-ho. I aquestes idees són el que em dona una mica de força. I quan tinc algú davant, sí, a vegades poden ser assalts tàctics, no? que ho marca l'entrenador, però a vegades són assalts lliures. I els assalts lliures, per mi és una competició, és que per mi no m'agrada perdre, no? D'aquí una de les riqueses més importants que estigueu allà a l'equip nacional amb gent de molt nivell és precisament fer de cada entreno una situació de molt nivell que sigui gairebé a diari similar al nivell que et trobaràs competint a màxima competició. Penso que jo t'estic parlant del meu punt de vista, però penso que ells també tenen aquest punt de vista, perquè guanyar-nos uns als altres a la sala és difícil i no seria difícil si ells no s'impliquessin al 100% als entrenaments, no? Si no, un al 100% i l'altre al 20%, no tindria gràcia. Totalment. Que sí, ells també segurament pensaran igual que jo, encara que no ho diguin. No, però segur que si els hi preguntem ho diran segur. Volia obrir, si algú vol obrir micro i fer alguna consulta més directa. Bueno, jo li volia preguntar, no sé, una tonteria, però que m'ha agradat molt la foto que ha posat darrere, saber
d'on és i és una fletxa molt bonica. M'amago una miqueta perquè la veieu bé. Ahí. Esta foto es a Heidenheim, Alemanya. Alemanya, a la Copa d'Europa de Clubs, perquè just l'any anterior vam quedar campions d'Espanya en posta i clar, pues, el campió de cada país se disputa esta competició, ¿no? El campió de França, el campió d'Itàlia, el campió d'Espanya, que fa esta Copa de tota Europa. I estàvem competint contra Hongria, és qui va guanyar. O sigui, no, contra Suïssa, si està aquí, si porta la bandera del pantaló. Contra Suïssa, este combat el van guanyar i després van tirar contra Hongria. Sí. Que van perdre. No sé si la puc veure. Bé, si no, després us dic. Mira, si parlo jo, crec que us sortirà més gran, depèn de la vista que tingueu posada. No, la tenim a la web de la federació, en aquella secció que tenim d'esportistes del rendiment, cadascú té una seva galeria i té 5-6 fotos cada esportista del rendiment i l'he agafat d'allà. Miquel, esta fletxa, jo ho puc confessar perquè no hi ha cap problema. Jo un recurs que utilitzo moltíssim, quan estic aquí a una sal, és la fletxa en 2 temps. Si algun tirador per aquí alguna vegada arriba a 14 amb mi, doncs li faré això segurament, ho pots saber. És que normalment ho faig. I el bonic és que es pugui fer-ho sabent que l'altre ho sap. És doble mérito. Doble mérito. Molt bé. Algú més s'anima amb alguna pregunta? A veure, que vaig a veure la galeria de los asistentes. Una pregunta. Què tal, Eugeni? Família Elias, no? Veig que obre micro. Hola, mira, Eugeni, jo et volia fer una pregunta. El fet de que hagis estat tu i pràcticament tot el món confinat durant 2 mesos i, per tant, sense competir i sense contacte amb els companys, com creus que t'afectarà quan tornis? Com creus que les coses més o menys seguiran igual? O sigui, tindràs el mateix nivell relatiu que tenies abans o més o menys el mateix rànquing? Començaràs a competir i més o menys estaràs comparativament amb els teus rivals igual? O penses, o tens un neguit pel fet una certa incertesa, pel fet de, hosti, i ara què passarà, no? Com tornaré a competir? Què és el que em trobaré, no? Vale, pues, bueno, primer que res, és un padrí que l'amo de la casa me va poder permetre entrenar estos dies, així que agrair-li primer que res això. I a la pregunta, pues, jo sé que tinc la sort de que tinc un equip tècnic molt bo, que ja se n'encarrega d'aquestes coses. I al final, aquesta incertesa, jo sé que tot el món està igual. O sigui, no és una cosa que ens passa a Espanya, llavors sí que seria preocupant, no? Sé que tot el món està igual. I per a tot el món tindran complicacions i situacions complicades. Però, a no ser que tinguis una pista d'esgrima a casa, doncs a tothom li passarà això, no? Així que en això, bàsicament, no tinc molta preocupació perquè sé que els entrenadors, una vegada poguéssim reemprendre els entrenaments, faran el millor que ells creguen i el bo és que jo confio en ells i aquesta part ja me despreocupo perquè sé que tinc algú pendent d'això. Així que no estic molt preocupat. El que tingui que ser serà i no és una cosa que sigui personal ni del país ni res, així que no estic molt preocupat. Amb l'Eugeni sí que parlàvem l'altre dia, quan preparàvem l'entrevista, de que la competició internacional queden uns mesos, oi, per reprendre-la? Això sí que ho sabem. Sí, això em va dir aquí Marc Font, que està connectat també, no sé per què no parla, no em pregunta res. I em va dir que fins al gener segurament no es tornaria a reemprendre les competicions internacionals. Llavors, bueno, això en part és bo perquè tenim temps per començar a fer una altra pretemporada, no? I podria ser pitjor. Podria ser que les competicions fossin al setembre i que me quedés sense estiu i sense agost.
No, i també et dono... Mita'l. Bon dia, família. Què tal, Marc? Estic aquí una mica complicat, per això m'he fotut sense càmera i sense micro, perquè si no, vamos, tinc aquí el concepte. La Lolita. Hòstia, la cara no ha sortit a tu, eh? És la mare, eh? La cara totalment, Marc. Mira-ho. Mira-la. Molt bufant. Bueno, Adéu. Doncs sí, això de que la competició es reprengui al gener, la internacional, doncs segurament, i lligant una mica amb la consulta que feia ton padrí, et dona encara una miqueta més de tranquil·litat de dir, ostres, doncs ja arribarem i segurament que tindré temps per arribar. Si no en l'estat físic o en l'estat tècnic que arribaves abans del confinament, doncs en un nivell molt semblant, perquè segur que hauràs pogut entrenar molt. Mientras se cumplisque en lo que los entrenadors te maniguen, también, pues jo no estic preocupat, perquè és que el que tinc que fer en aquell moment és això, i no puc fer altra cosa. Ell mateix sap que jo estic en fase 1 i que jo puc sortir al carrer. I sap que hi ha gent que està a Madrid o a un puesto de fase 0 i mig, no? Així que ell també adapta sessions d'entrenament perquè jo pugui sortir al carrer i ja. És progressiu. A mesura que anem avançant, ell ho reajusta tot i això és que és una feinada increïble, no? Que te trau de damunt, perquè si no estaria pendent de, vale, ara ja puc sortir d'esta hora a esta hora. Tinc que ficar una mica de carga. I damunt que no ho sé fer, perquè jo no sé com equilibrar un entrenament. Així que aquesta part estic molt tranquil perquè sé que tinc algú que es preocupa per nosaltres. En aquests dies, en tots els àmbits, crec que és molt aplicable això de anem a controlar el que podem controlar i despreocupem-nos del que no podem controlar. No? Nosaltres a la federació també estem llegint molts documents de fases de desconfinament i de més i dius al final, si és que al final hi ha una sèrie de coses que nosaltres no podrem controlar i anem a intentar centrar-nos en les que sí i les altres que no ens afectin massa. Sí. Molt bé, no sé si hi ha algú més que vol aixecar la mà, perquè si no tenim la pregunta obligatòria de cada convidat per acabar. Espérese, yo quiero preguntar. Espera, entra. Arrenca l'Albert Tena. Hola, ¿cómo estás? Bueno, m'ha agradat molt la manera que ens has explicat de com agafes aquells combats que perds per ajudar-te a millorar després, per motivar-te a créixer. I et volia preguntar, no sé si has passat per algun moment d'aquests, jo presumeixo, entre cometes, sabent com és aquest esport i veient tot el que competeixes que sí, no? Què és el que passa quan comences a rebre més feedbacks i inputs negatius a l'hora de sortir de la pista, no? Que comences a perdre més combats dels que guanyes, no? En el sentit de dir, ostres, cada vegada que surto a tirar em guanyen, cada vegada que surto a tirar treballo perquè no em guanyin però em tornen a guanyar i no ho acabo d'arreglar. No sé si t'has vist en aquesta situació i també una mica com has sortit o si algú t'ha ajudat a sortir d'aquests moments. Pues claro que sí, que hi ha èpoques que no fiques ni un tocat i te penses que és la fi del món. Te penses que... Hosti, tio, pues a mi se'm donava bé això, saps? I ara... I una vegada més qui t'ajuda a sortir d'això són els entrenadors. El primer entrenador que em va fer entendre més la part mental, no corregir els errors tècnics o el que puguis tindre, sinó la part mental, és Marc Font, que està aquí i ho pot escoltar. Ell em va dir que jo possiblement estava vivint la meva trajectòria des d'aquí, no? Des d'aquí, des del mes de novembre, per exemple. Al mes de novembre no he guanyat ni una competició, jo estava mirant el mes de novembre. I me fixava en això. Claro, si aquí no has guanyat ni una victòria, tu dius que això és la fi del món. Però si tu aconsegueixes veure l'any 2019, l'any 2018, que és així, tu veus que has fet millores molt grans i has tingut altibaixos, però que la línia ha sigut així. I això és el que t'ha de tranquil·litzar. I que possiblement este novembre que estàs passant malament sigui un de les baixades que tingues dins d'aquest llarg període. No? I això te tranquil·litza perquè és veritat, dius. Pues bueno, pues és un esportista que d'això es tracta, no? D'anar aconseguint aquest equilibri i no ofuscar-te si encara que fa molta ràbia. Però bueno,
però intentar controlar-ho així, en calma i en tranquil·litat i no passa res, a poc, de nou, altra vegada. I el segon entrenador que em va ajudar va ser l'entrenador de l'equip nacional, Àngel, que ell té, normalment, quan te passa això, és perquè deus estar descoordinat, altra vegada les ganes de voler tocar te fan que et toquen a tu, no? Perquè dius que vull tocar, i no mires res. Tu només vas a estirar el braç i a punxar l'altre. I això és que és el pitjor que pot passar, perquè si no penses i no elabores una estratègia o una forma de voler tocar l'altre, doncs no tocaràs. I ell el que ens diu és que normalment que comencéssim a treballar cap atrás, altra vegada. En guàrdia, preparats endavant, un pas atrás, no? I reduir a la meitat les accions ofensives, descartar-les temporalment. I només treballar defensivament o contraofensivament, que és més fàcil al final. Només és controlar la distància és més assequible, no? I paciència i ja està. És el que puc dir. Aixeca la mà la Maria Pou. Jo sé que el Miquel té preparada una, però és la del final de cada dia, suposo. Perdoneu, Bueno, Eugeni, moltes gràcies. En primer lloc, sempre agraeixo a les persones que veniu perquè em sembla la iniciativa superinteressant i que dediqueu el vostre temps també a explicar les vostres experiències, que és una que no tenim sempre a mà. La setmana passada va ser la Bàrbara, aquesta setmana tu. Crec que és una cosa superguai i que enriqueix moltíssim. Aleshores, merci per estar aquí. I la meva pregunta és bastant similar a l'Albert. Treballem junts i fa 1000 anys que treballem i que som amics, així que va pel mateix estil. Però hi ha hagut un moment que has parlat bastant sobre el tema de les pressions, que ho has dit molt bé, la pressió més intrínseca, la pressió extrínseca, que és la que et posa una mica l'ambient. I hem passat una mica pel damunt, però sí que m'agradaria saber si tens alguna estratègia o alguna eina concreta que a tu et serveixi per gestionar aquesta pressió. Per exemple, si tens una llibreta on escrius les coses, o et fas àudios, o parles amb els companys, etc. Alguna activitat que a tu et funcioni, que, per exemple, els alumnes o les persones que t'estan mirant, que són més joves, poguessin incorporar per al seu dia a dia, no? Per a aquells esportistes que tenen tendència a posar-se bastanta pressió. Si la tens, si no, no ho sé. Perquè m'anava a tindre que comprar l'entrenador, perquè jo m'odia, però passava i al final m'anava a tindre que comprar ell. I una vegada me la va comprar, la vaig començar a utilitzar. Ja saps que bueno. I sí que la tinc, però el que em dona més calma i més confiança a l'hora de competir. Jo a la llibreta aquesta el que tinc, bàsicament, són els detalls que tinc que tindre en compte, no? Per exemple, tinc coses escrites com quan faig aquest moviment, tinc que recordar que la punta té que anar molt ràpida, no deixar-me la punta atrás i no anar amb la mà, no? I al final això són detalls que quan vas a fer les accions tècniques te serveixen. Però a mi el que em dona més confiança és sentir que jo estic fent una cosa o vaig a fer una cosa que he fet des que jo vaig començar a fer esgrima milions de vegades, que és competir. I això ho aconsegueixo fent un calentament, intentar fer sempre el mateix calentament. I quan jo estic fent sempre el mateix calentament, sé que això ho he fet moltes vegades. Vegades que m'ho surt i hi haurà vegades que m'ho sortit malament, però jo sempre faig el mateix calentament. I en aquest calentament jo estic ficant-me dins de la situació de competició i em prendreu en ganes. I així és com intento, no sé, transparentar dins la situació, saps? De competició i estar calmat perquè em surti el millor possible. És com una espècie de ritual. No tens micro, Edgar. Perdoneu, no tinc micro perquè tinc gos. És un equilibri que he de sondejar. No, us volia dir que si us sembla, fem la consulta del Miquel habitual de cada final d'entrevista. Bueno, sí, Eugeni, una pregunta que fem cada dissabte és els que teniu aquesta oportunitat de conèixer l'esgrima a molts llocs del món, de participar en concentracions en altres països, en entrenar a clubs de fora.
quin secret creieu que caldria aplicar a l'esgrima d'aquí per millorar el nivell? No? Què noteu que fa més falta? A l'esgrima d'aquí, a què et refereixes? L'esgrima catalana, l'esgrima espanyola en general, no? Que el nivell que tenim globalment doncs, és el que és. Què hauríem de fer per progressar? Què trobes a faltar que països que van més avançats des del punt de vista esgrimístic sí que estan fent i nosaltres no? Bueno, el que dirà tothom suposa que és els recursos econòmics, no? Tothom contestarà això. Però jo crec que en els recursos que tenim, que no són ni molts ni pocs, jo no em puc queixar, la veritat, podem fer coses grans i ho estem fent. Jo almenys parlo de... Hi ha 6 modalitats, no? Espasa, sabre i floret, femení i masculí. I jo crec que com a equip nacional d'espasa masculina estem fent coses molt interessants, molt interessants. Finals de 8, quarts per equips, diversos tiradors en competicions al tauló principal. I això fa un parell d'anys no passava. Així que un dels canvis que va haure va ser multiplicar les hores d'entrenament. Quan jo vaig arribar a Madrid i el meu entrenador de Madrid se'm va donar compte que no era suficient i vam començar tots a doblar sessió per al matí i per la tarda tots els dies. I a la vista està que ha sigut efectiu. Jo no sé, el que sí que em faria molt de goig a mi és que estigués operatiu el CAR de Sant Cugat, com a esgrima. I poder fer aquestes concentracions aquí, a Barcelona, saps? Per això que ens falten tiradors, no? Tiradors de nivell que ens puguen donar aquest grup d'entrenament quan anem cap allí o cap allà. No sé com explicar què s'hauria de fer perquè no soc entrenador, no ho sé. No sé com sortir d'aquesta pregunta, saps? En definitiva, això. Com a més llicències, a veure, Itàlia i França, jo crec que és un dels països europeus que té més nivell i ens retripliquen en número de llicències. Suposo que potser l'estratègia que usen ells és, vinga, a grosso modo, no? Algun de bon en sortirà. Que els entrenadors també són molt importants. I la formació dels entrenadors que puguin haure arreu de tota Espanya és molt important. I ja està clar que potser no tots tenen la mateixa formació que té un altre o que té, no sé, alguns tindran estils diferents, no? No sé, jo he treballat en el meu club i el de Madrid, no he treballat en més. Però una mica això, no? Tu què creus, Miquel? Bueno, s'han parlat de moltes coses i totes influeixen, no? El que és interessant és escoltar tots els que aneu passant per aquí, la reflexió que us provoca el tenir aquest contacte amb l'esgrima d'alt nivell i que ens la traslladeu als altres, els que us estem escoltant i els que també podem tenir després alguna capacitat de fer algunes coses. Clar, tu segurament tens més capacitat que jo de fer les coses, però és que és el que t'he dit abans, quan a una persona li estan anant bé les coses, doncs no es preocupa en fer canvis. Això, clar que m'agradaria que a Espanya hi haguessin tiradors boníssims i no a Espanya, sinó per totes les comunitats, no? I que pogués hi haure un CAR en grups fortíssims, m'encantaria. T'ho prometo que m'encantaria perquè això implicaria que jo també cresqués com a tirador. Però jo tinc poc temps i crec que és la idea d'utilitzar per centrar-me en el que me diuen que tinc que fer i intentar treure una carrera també, que ja no és poc. Molt bé, gràcies. Però bueno. Passem a la porra. Neria, el micro! Tremendo això, Ho faig per vosaltres, però se m'oblida després que no el tinc obert. Perdoneu, el que us volia dir era que per tancar, si us sembla, fem com hem fet amb tots els convidats. T'atreviries, Eugeni, a fer una porra de medallistes Jocs Olímpics? 2021? Sí, 2021.
Hosti, que molt arriesgat això, tio. Si no, pots començar pel d'equips, que acostuma a ser més fàcil. Lo d'equips és més fàcil, sí. Lo d'equips, jo crec, començo en la medalla de bronze, començaria en Ucrània, perquè n'hi ha un que em va guanyar. En la medalla de plata, Itàlia. No crec que guanyi 2 vegades seguides. I la medalla d'or, Rússia. Rússia està molt forta. Rússia campiona olímpica. Sí. Molt bé. Individual, t'atreveixes? Individual, espero que... Vaig a fer-ho al revés, ara. La medalla d'or espero que sigui per a Eugeni Gavaldà. No vull risses aquí, no, és individual... Nikishin, un ucranià. Seran els seus Jocs Olímpics, els últims Jocs Olímpics. No és molt arriscat, és molt bo, és molt bon tirador. I crec que podria aconseguir-ho. Nikishin. En segon lloc, crec que Borel. Borel, francès. Borel ja estava en alguna altra porra, Sí, no? Sí. I en tercers llocs, pues, podem ficar... Els italians me caben bé, així que podem ficar, jo què sé, un Santarelli i un Julen Pereira, per què no? Vinga, molt bé. Per què no? Ha tingut... Té purament pòdium europeu, Això estàs segur, no? Sí. D'això estàs segur. Sí. Molt bé. Que los chinos i els coreans estos igual tenen una pista Balmacén de casa tots, Vull dir que... Ja podria ser. Un passadís ben llarg, no? Sí. Molt bé. Doncs queda anotat, queda constància. Jo, res més. Fins aquí seria l'entrevista d'avui. Hem dedicat aquesta horeta a xerrar amb l'Eugeni Gavaldà. Eugeni, agrair-te que hagis estat disponible, que ens hagis explicat aquesta part tan vivencial de la teva experiència. I res, que surtis aviat del confinament i que puguis tornar a un alt rendiment el més ràpid possible. Moltes gràcies, tots igualment. Poguéssim sortir l'abans que poguéssim i seguir fent el que ens agrada, que és esgrima, no? Això mateix. Doncs res, en uns minutets això estarà penjat al YouTube, ho podreu gaudir i ho podreu divulgar i quedarà per los anàlogos de la història, aquesta medalla d'or de l'Eugeni Gavaldà en els Jocs del 2021. Pitonisso Eugeni ha dit que així serà. Així mateix. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom, que tingueu bon cap de setmana i ens veiem amb la propera trobada. Adéu.